Hola, em dic Montse Bosch, soc tècnica de cooperació de l'Ajuntament de Vic. Estic a Oujda, a la regió de l'Oriental, al Marroc, en el marc del projecte Els Dehar, que estem portant a terme diferents ajuntaments amb la coordinació i la cogestió del Fons Català de Cooperació. Estem aquí per portar a terme aquest projecte, que és en l'àmbit de poder promoure iniciatives d'economia social i solidària i de fomentar la formació i la capacitació de persones, sobretot en l'àmbit de l'ocupació i des d'una mirada especial amb els joves i les dones. El que a mi m'aporta la cooperació tècnica, sobretot, és molt de coneixement. Soc, de fet, gran fan de la cooperació tècnica perquè penso que és una manera d'establir unes bases sòlides d'un projecte. En aquest cas ens ha permès conèixer 6 ajuntaments de Catalunya amb 7 comunes del Marroc, i això ha fet que poguéssim conèixer les línies estratègiques i a l'hora de definir propostes fer-ho sobre una base molt més sòlida i molt més coherent.